Ja tenim la pica en marxa i no res, jo ara estic esperant que vinguin els primers corredors. Jo he fet fotos a recollida del salt, sortida i tot això. I ara m'he vingut cap aquí dalt a Miramar, que, bueno, us ensenyo el lloc on estic. Aquí amb el tamboret, l'equip i tot això. I ells baixen d'allà cap aquí. Llavors, la meva idea és fer una foto al raconet aquest d'aquí on toca el sol. Bueno, per aquí, si algú li entén o li interessa, estic disparant amb un 70-200 i bueno, la idea és agafar-los quan ells passen just per aquí al sol aquest. I ara doncs esperar una mica, que suposo que els de la blava no tardaran a arribar, perquè n'hi acaben molt ràpid.
de passar el primer de la curta, una e-bike, anava molt ràpid, i bueno, ara he mirat perquè l'Arnau m'ha compartit el live track amb el Garmin, va més o menys pel quilòmetre 10, fa uns 35-40 minuts que han sortit, va a una molt bona velocitat. Passa pel mig. Vas de puta mare, venga! Quilòmetre 20. Estem mig d'un senderó que hem passat segon avituallament, deixat mirem enrere i anem cap al pas del Bou. Sí. M'ha caigut el bidó.
quilòmetre 25, última pujada llarga del dia, Pas del Gó. Ja quasi ho teniu, això, Ja hem acabat l'última baixada. Ara, parell de pujades curtes, una mica de pista i ja acabem. Bueno, ja hem acabat. Ha anat bé. M'ho he passat molt bé. Recorregut molt guapo. Tenia 3 pujades llargues, després les baixades era quasi tot sender. Bastant tècnic, però bé. Se m'ha acabat la bateria de la GoPro abans de l'última baixada, doncs no sé què s'haurà gravat i què no. Espero que s'hagi gravat bé. Bueno, veurem.